bona nit a tots, benvinguts. Com sabeu, és el tercer concert que fem en motiu del centenari de l'orgue de la Cifestral. L'any 1923 se va inaugurar el nou cor, que no hi havia cor, està aquí a l'orgue, a la capella Sant Joan. Van trasladar l'orgue allí i van comprar l'orgue nou. I el va pagar un minorcenc, Juan Bautista Danasco, que era organista de la catedral de l'Havana, va vindre ací i segur que tenia diners i va pagar aquest orgue pels minorcencs. Bé, vam intentar celebrar, però com sabeu, aquest orgue va ser quan la guerra destruït pràcticament i l'any 40, estant aquí el cardenal Tarancón de Retó, que havia sigut organista antes d'este orgue, van començar la primera restauració. Un organero de Barcelona, Estadella, i de pas va costar 36.000 pessetes d'aquell temps. I es va posar tres registres, des d'un que en té, d'un gos que en té, van posar tres. I no, hi anava una mica, anava bé, se podia tocar, però prou, prou. I l'any 2004 i 2005 vam fer la segona restauració. Vam poder trobar a Alemanya, vam fer els tubos. I vam portar a Alemanya 700 tubos. I el va ser l'organero que ho va arreglar, Rosendo Aymí, el coneixíeu tots, que va ser també director de la Coral García Julbi. Va costar una mica més de 36.000 pessetes. Va costar 26.000 euros. I se van pagar els donatius de la gent i també la parròquia va portar el que faltava. I ara ja funcionava bé. L'han arreglat i ara pareix que funciona. Este és un organó. Té 1.000 tubos i en aquest folletó que teniu, per la part de darrere està una mica, està unes fotografies que podeu veure com és i també per dins estan els tubos. Bé, doncs es va pensar això de fer tres concerts. N'han fet un a l'octubre, l'altre al novembre i l'altre al desembre. El primer va ser un concert didàctic. Si vos recordeu és que vau vindre, que l'organero i l'organista us explicava cada registre, les veus que tenia, us explicava què era l'òrgano. El segon concert va ser ja d'òrgano pur i se van tocar alguna peça de les que van tocar l'any 1923, el dia de Sant Sebastià, quan se va inaugurar l'òrgano. Se va tocar alguna peça d'aquelles. I avui és el tercer, que serà un concert diferent, perquè serà òrgano i flauta travessera. Us asseguro que xerrareu, perquè jo estos dies sentia com el tocàvem, com ensaiàvem, i es sentia molt bé. Bé, doncs vull agrair-vos que vingueu, perquè no haurem de fer més concerts, perquè el primer concert eren uns pocs. El segon n'hi havia més, i avui quasi estem plens. I aquesta iglesia cap gent, perquè sentats de camp 400. No són 400, però són bastants prop. Vull agrair, doncs, no sé, a tota la gent que heu col·laborat, i també l'Ajuntament de Vinaròs, que ha pagat els dos, este concert i l'anterior el va pagar l'Ajuntament. La restauració i el primer concert ho va pagar la parròquia. I seria la meva idea que almenys cada any feiguem un cicle de concerts, tres o quatre, perquè val la pena, ja que tenim un orgue, que no hi ha molts, perquè la majoria se van destruir, doncs ja que el tenim restaurat i que funciona bé, doncs també fer més concerts. Esperem també que ens ajudi l'Ajuntament i tots els que pugueu perquè almenys una vegada a l'any fem un cicle de concerts. I també agrair a Maestrat Televisió que també ens col·laboren, no gratis, algú els paguem, però no molt. Ho ha fet baratet perquè som amics, perquè també perquè és més bonic així poder-ho veure des d'aquí baix veure els que estan interpretant. Que xerreu molt i gràcies per vindre. Podeu començar. Senyor pirotècnic, pot tirar el mascletge.
Suposo que quan tocaran plata, suposo que sí, no? Dos més. Thank you.
No cal dir res més. Vosaltres ho dieu, no? També donava gràcies a tots, també a ells també. El primer dia que els vaig dir, sigui davant d'estar disposats a el que faré falta. Aquests anem a buscar gent de fora i aquí en tenim de molt bons. De molt bons. Per tant, gràcies per vindre i també a tota la gent per vindre. Esteu contents, no? Doncs bé, això. Us aneu bé. Bona nit i esperem que podem fer més concerts, poder disfrutar. Bon final d'any i bon començament.